La festa major s'acomiada dimecres a 11:15 de la nit amb un espectacle pirotècnic que canvia de format. Es faran 5 castells de foc simultanis de 10 minuts de durada aproximadament que es projectaran al cel des dels 4 punts cardinals i des del centre. D'aquesta manera es volen evitar aglomeracions i s'afavoreix la visibilitat des de diversos punts de la ciutat. Així, a la zona centre, el castell de focs, que tindrà més color i menys soroll, es podrà veure fàcilment des del Parc dels Catalans, el Portal de Sant Roc o la zona sud de la Rambla. Als barris del nord, l'espectacle es podrà seguir des de la plaça de Can Roca, al Parc de les Nacions Unides o des dels entorns de l'Institut Torre del Palau, per exemple. A l'est, des del Parc de la Corneta, al passeig 22 de juliol o als ponts de la Riera de les Arenes. A l'oest, des de la Ronda de Ponent, entre el camí de Can Gunteres i el carrer Don Bosco, la zona propera a l'Institut Les Aimerigues o des de l'Espai Boscós del camí de Can Gunteres. I al sud, l'espectacle es podrà seguir des de l'Avinguda de Can Jofresa, la zona sud del Parc de Vallparadís o la zona propera a l'Escola Oficial d'Idiomes. Es recomana mantenir les distàncies de seguretat entre persones i utilitzar la mascareta a l'espai públic.